Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a un lloc on les cases són fetes de fang i de calç, on les muntanyes són vermelles, on hi ha deserts i palmeres. Aquest lloc es diu Marroc. És un país ple de colors, fa olor a espècies de molts tipus i també hi ha molts contes del Marroc que han passat de boca a orella durant segles. Contes que expliquen els avis i les àvies mentre es fan un te de menta. El conte d'avui es diu El gat, el gall i la guineu i ens ensenyarà com de vegades els personatges més diferents poden convertir-se en els millors amics i com quan es col·labora i es treballa en equip s'aconsegueixen fins i tot aquelles coses que semblen més difícils. Així que tapa't bé i comencem el conte, ninot. Fa molt de temps, en un raconet del món ple d'oliveres i figueres, hi havia una caseta petita construïda de fang al mig d'un turó. A dins hi vivien 3 animals que no s'assemblaven gens, però que, curiosament, s'havien fet molt amics. El primer era en Mustafà, un gat de color gris, mandrós i elegant, que sempre s'estirava a la catifa i es llepava les potes com si tingués tot el temps del món. El segon personatge era en Zin, un gall vermell amb plomes lluents com el foc i una veu que feia despertar tot el barri a trenc d'alba. Era una mica impacient, però tenia bon cor. I la tercera era la Selma, una guineu. Sí, una guineu, però no una qualsevol, no. Era simpàtica, sabia cuinar molt bé i havia deixat enrere la seva vida de trampes i malifetes per començar de nou. Vivien els 3 junts, cuinaven junts i dormien junts. Però això sí, tenien una regla molt clara. Mai obrir la porta a desconeguts. Si truquen, primer preguntem, després escoltem i només obrim si sabem qui és, deia sempre el Mustafà. És clar, no volem sorpreses, afegia en Zin. I si és una guineu dolenta, jo m'hi enfrontaré, deia rient la Selma. I tots reien i s'abraçaven. Però una nit, quan la lluna feia ombra als geranis del pati, va passar una cosa estranya. Es va sentir un toc, toc, toc suau a la porta. Tots 3 es van mirar, perquè no esperaven pas ningú. Qui és? Va cridar en Zin des de la cuina. Soc una guineu de pas, cansada i amb molta gana, va dir una veu dolça des de fora. La Selma es va posar dreta de cop. Jo no conec cap guineu que parli així. Sona sospitosa. El gat Mustafà es va acostar a la porta sense fer soroll i va ensumar per sota. Fa olor a mentida. És millor que no obrim, va dir el gall. Aquesta guineu no em fa cap gràcia. Però la veu de fora va insistir. Oh, sisplau, només una mica de pa i una mica de companyia. La Selma va fer que no amb el cap. Conec aquest truc. És la guineu Fatma, la més astuta de la vall. Ve a buscar el sopar i no precisament a convidar-nos-hi. L'endemà, quan van sortir a buscar llenya, van trobar unes petjades petites i fines que anaven del camí fins a la casa. Les petjades de la guineu Fatma. Ens espia, va dir el Mustafà enfurismat. Hem de fer alguna cosa, va dir en Zin mentre li tremolaven una mica les plomes. Doncs farem un pla, com els bons amics, va dir la Selma decidida. Jo també sóc guineu, sé com pensa ella i també sé com enganyar-la. Aquella nit van deixar la porta oberta una miqueta, com si s'haguessin oblidat de tancar-la, i van apagar els llums com si haguessin anat a dormir. Des del bosc, la guineu Fatma, que els vigilava, ho va veure tot. Ah, que ingenus! Aquesta nit soparé gall rostit i gat a la brasa, va dir llepant-se els bigotis. Va caminar sigilosament, es va enfilar pel mur i va entrar per la porta que estava entreoberta.
però just quan va fer el primer pas dins la casa, una caixa de fusta li va caure al damunt. La Selma havia preparat una trampa amb cordes i una catifa. «Au, Fatma, aquesta vegada no t'ha sortit bé», va dir la Selma amb un somriure de victòria. «T'hem atrapat», va dir el Zin ballant content. «Has vingut a fer-nos mal, però aquí som una família i les famílies es cuiden», va afegir el Mustafà. La guineu Fatma, que estava molt avergonyida, va mirar al seu voltant. No s'esperava que aquests 3 animals tan diferents fossin tan llestos i tan amics. Ho sento, jo només volia menjar», va dir abaixant les orelles. La Selma va obrir la trampa. «T'ensenyarem a cuinar un bon cuscús, però res de trampes, d'acord? No som el teu sopar». La guineu Fatma va assentir i des d'aquell dia es va quedar a viure amb ells. Cuinava, netejava i feia la migdiada amb el Mustafà. I a les nits al voltant del foc, tots 4 reien i compartien històries. El gall, el gat i 2 guineus, que mai més van tenir por, perquè sabien que quan els cors són valents i generosos, fins i tot els més dolents poden canviar. Així que ja ho veus, ninot, a vegades qui sembla massa diferent pot acabar sent com un germà o un bon amic. I aquest conte ens recorda que quan ens cuidem, quan col·laborem, quan treballem en equip i ens escoltem, podem transformar qualsevol situació. Com el gat, el gall i la guineu. I ara, ninot, deixem que el teu cos descansi. Tanca els ulls. Imagina't que ets dins d'una caseta de fang. És molt acollidora, com la dels nostres 3 amics. A fora hi fa una mica de fresca, però a dins hi ha una estora molt suau, una llar de foc i l'olor de pa acabat de fer. Respira fons pel nas, com si volguessis olorar aquest pa que acaba de sortir del forn. I deixa anar l'aire lentament, com si bufessis per refredar una mica aquest pa. I torna a fer-ho 2 vegades més. Ara, imagina que estàs estirat al sofà, al costat del gat, del gall i de la guineu. Estàs ben tapat amb una manta, a propet del foc, i el silenci és suau com una abraçada. Sents com la calma es va apoderant de tu, dels teus peus, de les teves cames, de la panxa, els braços, el pit, el teu cap. Tot el teu cos descansa, com si fos una pedra calenteta que està a la vora del foc. La Selma et mira i et diu: estàs segur aquí. Estàs molt ben cuidat. I tu somrius perquè ho creus de debò.
Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.